Avui perfectament podria haver estat l'últim diumenge autonòmic si no fos perquè, oh, sorpresa, els partits independentistes al Parlament, després de setmanes, a arribar a un acord de govern de mínims, aïllant l'estratègia independentista de les institucions. Com sempre. És un clàssic de tots els pactes de legislatura pretesament independentistes des del 2012. Situar fora de perill la gestió de la repartidora autonòmica i que la independència la faci algú altre. Però dissimulant mínimament, esclar, perquè si no, qui els votaria d'aquí 4 anys? Per això cal idear invents com el que proposen ara amb l'Acord Nacional pel Dret d'Autodeterminació. Després del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, del Pacte Nacional pel Referèndum, sense comptar el Consell Assessor per la Transició Nacional, aquells que es van dedicar a fer un dossier en espiral, per tota feina, la Comissió d'Estudi del Procés Constituent, el Consell per la República, la Taula del Diàleg, l'Amnistia... Tot plegat, un seguit de fraus que no tenen cap sentit mentre precisament estiguin desvinculats de l'acció institucional, és a dir, al contrari del que porten 10 anys fent. No perquè no ho sàpiguen, sinó perquè no volen. Aquesta acció institucional és l'únic que ha fallat fins ara, i és el que persisteixen a no situar més enllà d'allò simbòlic. Fins i tot en el moment en què menys ho podia semblar, la tardor del 2017, en què el Parlament no va obeir cap de les lleis que van aprovar. Al contrari, han procurat trobar maneres de no saltar-se la legalitat espanyola i de reprimir l'independentisme contrari al discurs hegemònic a les manifestacions i negant-li la visibilitat als mitjans de comunicació. Moltes gràcies per veure el 29è programa de l'últim diumenge autonòmic. Un programa que intento que sigui un petit reducte per dir tot allò que m'encantaria que es digués als mitjans de comunicació catalans. I com que cada dia sou més seguidors, entenc que no sóc l'única. No us descuideu de compartir els vídeos que més us agradin per WhatsApp i per Telegram i de convidar a tothom a fer-se'n subscriptor al botó d'aquí sota on hi diu subscriure'm. Aquesta setmana s'han complert 10 anys del 15M. Ja sabeu, aquesta revolució que sí ha aconseguit mantenir a l'agenda la problemàtica d'habitatge i conscienciar a molta gent sobre els abusos policials, però que ni tan sols els polítics que diuen haver sortit d'aquesta revolució hi han posat remei. Aquesta revolució que es va aixecar contra un govern del PSOE, dient que no els representaven, però que els polítics que diuen haver sortit d'aquesta revolució ara no poden viure sense els socialistes. Aquesta revolució que reivindicava la tornada a la democràcia directa, excepte quan es tractava del dret d'autodeterminació dels catalans. Aquesta revolució amb gent vinguda de tot arreu, on s'hi parlava l'anglès, el castellà, l'italià, el francès, però el català no, que així nos entendemos todos. Aquesta revolució. Tot això ha tingut continuïtat fins avui. I jo crec que l'agenda política d'avui, les prioritats d'avui, no s'entendrien sense el 15M. Estem per fi ara veient el resultat d'un munt de feina que ens ha costat aquests anys, no? en habitatge, en lluita contra el canvi climàtic, en polítiques feministes, i el que avui és consolidar aquest projecte de transformació a la ciutat. Aquesta revolució que ha culminat amb una alcaldessa que es diu d'esquerres, sent investida per la casta barcelonina, amiga dels bancs que desnonen a la gent, per governar conjuntament amb aquells a qui deia màfia, endollant a tots els seus amics, adjudicant contractes a dit just per sota del llindar que requereixen anar a concurs, blindant-se contra les crítiques marxant de l'única xarxa social que encara escapa del control polític i totes aquestes coses contra les quals havia de lluitar la nova política. Ara bé, van posar l'ou de la serp a l'independentisme d'esquerres i encara sembla que els està funcionant. Realment, el programa d'aquesta setmana podia haver estat gravat avui o el 15M del 2011, quan per cert Podemos existia, però es deia Izquierda Unida. O la primavera del 2018, quan s'estava negociant una investidura en els mateixos termes que aquesta, la tardor del 2015, l'hivern del 2012... Total, tenim l'equivalent de o Mas o Mars, el si hem de sacrificar Puigdemont, sacrificarem Puigdemont, per part dels que havien de restablir el govern legítim, o l'important és acabar amb el 155? Després hi ha qui diu que estic en contra de tot, com si tot no girés entorn de la mateixa cosa des de fa una dècada. Amenaces per mantenir el poder, renúncies als compromisos adquirits amb l'electorat i, sobretot, el manteniment d'una il·lusió que el resultat d'unes eleccions autonòmiques pot canviar alguna cosa que no facis tu, de l'actitud dels altres, com l'Estat o Europa.
En aquesta premissa sempre s'acaben posant tots d'acord. Hi ha una unitat envejable. Un altre miratge que necessiten seguir mantenint perquè el seguim votant és que la solució vindrà d'Europa, concretament dels tribunals europeus, que suposadament han de fer alguna cosa més que donar-nos la raó i aplicar-nos l'enèsima injecció de superioritat moral. O potser no esperen que facin alguna cosa més, i això ja els val. La qüestió és si ens val a nosaltres. Aquesta setmana ho han pogut tornar a sostenir gràcies a una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que considera que les ordres de detenció europees no han de ser aplicables en els casos que ja hi hagi una sentència ferma pels mateixos fets jutjats en un altre país, com és el cas de Lluís Puig a Bèlgica. I això ho han explicat, també des d'alguns mitjans de comunicació catalans, com una possible via de tornada dels exiliats. Aviam, no ho és! No ho és! O com a mínim no ho és més del que ho era, la sentència del mateix Tribunal Europeu que reconeixia la immunitat d'Oriol Junqueras com a eurodiputat, que els diputats independentistes al Parlament Europeu podrien haver fet servir com a via de tornada a Espanya. I per què no ho van fer? Perquè saben que no hi ha cap poder coercitiu supraestatal que obligui els estats membres a complir les sentències europees, ni abans, ni ara, ni mai. I és més, si ens convencem que sí, que Europa no ho permetrà, que Espanya respectarà les decisions de la justícia europea, també ens hauríem de convèncer del contrari del que han sostingut aquests mateixos polítics independentistes per justificar la seva reculada després de l'1 d'octubre, que l'Estat podia enviar l'exèrcit contra la població civil. Perquè convindreu amb mi que si assumim que a Europa li pot preocupar mínimament la detenció d'uns exiliats que tornen, li preocuparà una mica més, encara que sigui per la inestabilitat econòmica que pot generar, la perspectiva d'una massacre a un estat de la Unió Europea. Per tant, recordem això quan diguin una cosa i la contrària, perquè les mentides, amics, tenen les potetes curtes. Ja ho veieu, aquest podria haver estat l'últim diumenge autonòmic, però sembla que haurem d'esperar. Potser la setmana vinent tenim més sort.